L'auditori del nou Cibernàrium ha acollit la presentació del nivell avançat de l'ACTIC. Entre el nombrós públic hi havia representants dels centres col·laboradors, l'administració pública i diverses entitats relacionades amb la formació, la certificació professional i el foment de la societat de la informació. Hi ha molta gent que ha treballat amb aquest certificat, de capacitació, bàsicament, i que... Quin és el sentit d'aquest certificat? El fet de que demostrem que sabem fer una mica més d'ofimàtica, bé, també està bé, però no és aquest el sentit principal. El sentit principal és sobretot el que us deia abans, és donar eines. El govern ha de molestar, d'intentar ajudar. Si amb això podem aconseguir que la gent pugui demostrar, pugui tenir un certificat més, pugui tenir un paper més, viu una ciutat molt napoleònica en aquest aspecte, que li permeti trobar feina, el permeti certificar-se davant del que són altres actors com puguin ser empreses o administracions, haurem fet una bona feina. L'aposta de l'acreditació tecnològica, en aquest cas des de la Direcció General de Telecomunicacions, és absolutament bàsica per aquesta millora de la competència de les nostres empreses i del nostre teixit productiu. Bé, dit això, senzillament exposar-vos i transmetre una mica doncs, aquesta, jo crec que aquesta necessitat de l'ACTIC i aquesta aposta des de les administracions, en aquest cas sobretot des de la Secretaria, però també des de l'Ajuntament de Barcelona, que estem plenament en col·laboració amb aquest tema, doncs, de tirar endavant aquest ACTIC i en aquest cas el tercer nivell. Cal tenir clar què és l'ACTIC. És un certificat acreditatiu de competències en tecnologies de la informació i la comunicació. O sigui, un certificat de competències, més concretament en competències digitals. Per què és important aclarir aquest punt tan simple? Doncs perquè la certificació de competències, de forma eficaç i amb valor global, és el principal camp de batalla de les polítiques actives d'ocupació a nivell autonòmic, estatal i europeu. L'accés a una ocupació, així com a una millora de la formació, requereix el compliment de certs requisits. Les persones candidates necessiten poder demostrar que han anat adquirint una sèrie de competències que les fan més adequades que d'altres per un lloc de treball. I ara estem treballant... Un any i mig després de la posada en marxa de l'acreditació ACTIC, s'ha fet balanç del projecte i s'ha destacat el paper de les TIC com a motor de canvi i d'impuls per a la creació d'empreses, fonamental en moments de crisi com l'actual. Però el que es veu, la punta de lo que seria un iceberg, el que es veu és la prova o el que és l'atenció al propi ciutadà o la figura del centre col·laborador o el portal de l'ACTIC, no? De l'acreditació. Però perquè tot això pugui funcionar, hi ha moltes peces a tocar, no? Molts fils a moure. Si l'acreditació no té uns continguts actualitzats i que estan... en línia amb el que està passant a la societat, realment no tindrà valor aquesta acreditació, que és el que ens han demanat, ara ho estàvem parlant, al món privat, no? Sobretot, que estiguem connectats amb la realitat, amb el que està passant. No? Això passa per una actualització de continguts i estar amb els ulls oberts al que està passant cap enfora, sobretot aquí necessitem, ja ho explicarem també, la col·laboració del màxim de persones que ens ajudin a detectar aquestes necessitats i aquestes possibles mancances que tinguem en aquests moments amb l'acreditació. A partir del moment que tinc dues competències ja tinc el certificat, aquestes competències, les que pugui hipotèticament aprovar a posteriori, se m'incorporaran i quan jo descarregui un nou certificat ja els tindré incorporades amb la data corresponent i es conserva el resultat de la prova. Imagineu-vos que jo faig una sol·licitud, amb aquestes faig una prova, una, dues sessions, i aprovo una sola competència. Amb això no tinc dret al certificat. Però aquesta nota se'n guarda, si jo posteriorment faig una altra sol·licitud i torno a examinar-me i aprovo una altra competència, doncs ja amb el resultat de la prova anterior i amb el de la prova actual, aquestes dues competències aprovades ja em permeten tenir un certificat. Sempre que n'hi hagi hagut per entremig una actualització de competència. Els grans reptes genèrics de l'acreditació TIC des d'un punt de vista tècnic o de creació del contingut de la pregunta. Han estat aquests dos, la desvinculació de programaris concrets i un enfocament conceptual.
hem de ser realistes. No ens, la realitat del dia a dia és que doncs, bueno, tenim uns productes comercials d'ofimàtica molt orientats a una sèrie de productes, però l'acreditació ha d'anar més enllà d'això i és un dels reptes que ha representat. I l'altre element, en línia de no casar-nos amb un producte concret, doncs, l'enfocament conceptual, que és el que ens dona la independència de poder actuar sense un suport determinat o dintre d'un entorn concret, sinó el fet de, en base a uns coneixements, doncs poder aprendre noves coses o poder ser autodidactes, etc. Un dels temes que ens hem trobat, sobretot al nivell 3, és la dificultat de trobar operatives de nivell avançat que es poguessin explicar i que fossin comunes a tots els programaris del mercat, perquè no tots estan al mateix nivell, com saben bé vostès, no? Llavors, això, per exemple, en el cas de la base de dades ens ha complicat moltíssim, moltíssim l'existència, però jo crec que ens n'hem sortit prou bé. El nivell 3 de l'ACTIC acredita un domini ampli en l'ús de les TIC i capacitat per innovar, compartir i donar suport a altres persones. Sí, nosaltres pensem decididament que sense un nivell mínim de competències en TIC, qualsevol persona a Catalunya no té competències bàsiques, li falla alguna competència bàsica per poder desenvolupar-se en el món del treball, en el món dels estudis, en el món, en definitiva, en una societat moderna. Amb aquesta presentació del nivell avançat de l'ACTIC s'ha obert la porta a la formació per a les proves que es faran a partir del setembre. Ja hi trobem simuladors a internet i llibres per començar a preparar-nos.